Octava propuesta. Propuesta del Grupo Municipal Socialista sobre las protecciones petrolíferas en el Golfo de Valencia. Si nos permitiesen, se la resumiré, perquè és que, com bé saben, he venut malament al plenari i cada vegada m'estic carregant més. Si nos permitiesen, se la resumiré, no permitió. Bé, és un tema que tots coneguem, que és sobre les professions petrolíferes que se van a fer, se van a iniciar en la costa de València, sobretot de Tardenya, en la Comunitat Valenciana, i de les Illes Columbretes, Castelló, i malgrat que hi ha hagut problemes que han sigut coneguts, de moviments i tot, són tres fases d'interès empresarial, són els recursos, són les exploracions, i ja explotacions comercials i els jaciments, i valorar les conseqüències per a tercers, a més de les ambientals, sobre l'activitat econòmica de la pesquera com a turística, amb el dependent de les ocupacions independents que depèn. Les tanques també tenim zones de protecció d'aus i altres, i en resum, la Comissió del Mediterrani del Mar ha encara xicotet amb una taxa lenta de renovació de les afeccions que es podrien produir si s'autoritzen les extraccions d'hidrocarburs al golf de València, com rematèria de tal forma i durant períodes de temps perllongats tant els ecosistemes com l'activitat socioeconòmica de la zona i cap anàlisi realista del risc potencial pot caure en la irresponsabilitat hidrogràfica. Aquest tipus d'exploracions és lesiu per a qualsevol tipus de vida marina amb greus repercussions per als sectors pesquers i turístics de la nostra comunitat. En cas de seguir el projecte prospectiu, només produiria beneficis per a l'empresa promotora a canvi de perjudicis per a l'inici natural, per a recursos naturals i per a la salut de la ciutadania valenciana. Per tot això, proposem per a la seva consideració i aprovació que s'emeta declaració d'impacte ambiental negativa per al projecte anomenat Campanya de Decisió Sísmica 3D de permisos GAN1-AN2 en el Golf de València, que atorga l'autorització que permet la prestació de serveis petrolífers al Golf de València i, per tant, es procedisca a analitzar qualsevol tipus d'actuació en aquest sentit, que s'adopten les solucions oportunes per tal d'evitar les investigacions d'hidrocarburs a les costes valencianes i donar compte d'aquest acord al Govern d'Espanya a través de la delegació del Govern de la Comunitat Valenciana i així mateix a les Corts Valencianes. Bueno, yo sería sumarnos a ella, evidentemente, pues, partiendo de la base de que pone los pelos de punta cualquier accidente que haya en este aspecto, y como aquí hay experiencia probada y estamos en un país que, por desgracia, no tenemos un tema industrial fuerte, dependemos prácticamente del sector servicios y del turismo. Entonces, pues si encima tuviéramos un fallo o un error en esto, pues apaga y vámonos. Esto voy a decirlo porque yo no sé si a veces son coincidencias, si no son coincidencias, pero bueno, el otro día fue muy poquitos días, pero no, o sea, en un reportaje sobre los Emiratos Árabes, en concreto sobre Abu Dhabi. Aquello era, bueno, primero que no pagaban impuestos, ganaban los españoles que iban allí 3 o 4 veces más, incluso algunos entre 20 y 30.000 euros al año, no al mes. Bueno, aquello era el paraíso terrenal, si existiera, se quedaría corto con lo que hay allí. Si las protecciones petrolíferas alguien dijera que se va a vivir en esos términos, evidentemente seguro que a la hora de saber unas elecciones, porque la gente somos así, pues iría a tope, ¿no? Pero como eso no creo que sea así, en la parte que se espera, pues desde luego estas historietas y esto es muy sensible y muy peligroso andar jugando con estas cosas, porque ya sabemos que las multinacionales, una vez que han cometido el error y se queda, el que paga el pato siempre es el que se queda. Ellos irán con pleitos, irán con historias, se alargará las funciones judiciales y ahí se quedan. Por lo tanto, yo creo que el tema está suficientemente claro. La negativa total y absoluta a andar con estas prestaciones y estas. Y ese es nuestro sentir y desde luego para presentar votando y yéndonos a
a esta propuesta. Nosaltres, evidentment, aquest ja ho hem manifestat en les votacions, anem a votar a favor de la proposta de resolució de lluitar sobre el procés de mujeres o altres que estan fent el cas de les... Bueno, el Grup Popular anuncia que per fi anem a votar a favor de que no se facin les prospeccions. Sabéis la presa, però jo sí que vull fer memòria perquè a tots mos quede el tema clar. El reglament de 1774/2010, que és de la seva posició, del govern d'Espanya és el que autoritza les prospeccions en el Golf del Mèxic i se li concedeix directament a les empreses Metori i Capricorn Espai Límite. Posteriorment Metori va cedir a l'empresa Capricorn, que era l'empresa radicada en Escòcia. En aquella època, jo tinc així declaracions, per exemple, 4 de enero del 2011, Zapatero se ha decantado por las multinacionales en lugar de apostar por los ciudadanos. La autorizació per a les prospeccions i la concessió la va fer el govern del Partit Socialista. I el Partit Popular, que tinc així, perquè abans que res no vaig entretindre en llegir tota la documentació que n'hi ha, s'oposà radicalment a que se feia això. Tant és així que quan canvia el govern, 23 de març del 2012, fica postpreferente velocidad. Un nuevo ejemplo de que el gobierno de España escucha a Peredra con la valenciana. Un día después, el ministro de Industria ha confirmado que nunca autorizará prospecciones como la que autorizó el anterior gobierno socialista en nuestro país. Entonces, me alegra, encara que me pareix molt falsari, el Partit Socialista, que aprove les prospeccions i que després diga que no s'ha acabat. Això no me pareix políticament correcte, per dos motius. Aquesta intervenció de les concessions, algú tindrà que pagar a l'escarro, perquè l'empresa tiene una concesión de 4 concessiones i ara el govern actual diu no, ara vostè no l'ha de fer. Sí, però això què va? Això qui ho paga? I és així. Per tant, m'alegre profundament que el Partit Socialista s'ha reconsiderat la seva posició i que estem tots d'acord en que no es facin les progressions en el Golf de València. Me pareix fenomenal, però que quede cada un en el seu puesto. Això ho aprova el Partit Socialista. No el Partit Popular. A veure, com vostè diu, sí que els deberes va ser el 2010, al César lo que és del César, però sí que una cosa que vaig a dir, al igual que en estas salas moltes vegades que jo no he votat, per tant no se me pot dir perquè no vote, sí que he de dir que jo no estava en el govern que pogués votar això, si haguera estat, haguera votat en contra. En canvi, o sigui, el partit en el que jo pertenc, que pertany a aquest partit. El PSPB, el Partit Socialista per Valencià, li puc dir que estaré en contra de que s'autoritzaran els estudis. I si, com ha dit antes el senyor alcalde, s'equivoca o no s'equivoca, no s'ha de rectificar i ja està. Si tinc d'anar en contra del meu partit, aniré el que siga bo per a aquest poble o per a València. Si no que tinc d'anar en contra del PSOE, jo tinc que dir que no toca i no toca. Jo no mai me faré l'araquiri per defendre un partit o per defendre ningú que no tingui la raó. ¿Votos a favor?